Lectura del Santo Evangelio según San Lucas. En aquellos días, María se puso en camino y fue a prisa a la montaña, a un pueblo de Judá. Entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. En cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel del Espíritu Santo y dijo a voz en grito: «Bendita tú entre las mujeres, y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor?» En cuanto tu saludo llegó a mis oídos, la criatura saltó de alegría en mi vientre. Dichosa tú que has creído, porque lo que te ha dicho el Señor se cumplirá. Sou feliç, Santa Verge Maria, digna de ser lloada per sempre. De vos ha nascut el sol de justícia, Crist, Déu nostre. Avui contemplem la visitació de la Mare de Déu a la seva parenta Elisabet. Maria, que bonica que sou! Tan bon punt l'àngel va marxar, tu vas fer un farcellet i et vas posar en camí, 3 dies, fins que arribares a In Karim. Tu vens a mi i vens a visitar-me i em portes a Jesús. Quan més et necessito i penso que estic sol, llavors truques a la porta del meu cor i em dius: «No et preocupis, sóc aquí, fill meu, filla meva, vinc a estar amb tu, sóc la teva mare, he vingut a servir-te, a ajudar-te». Elisabet va notar la presència de Jesús en el teu sí i va dir plena de goig: «Ets beneïda entre totes les dones i és beneït el fruit del teu ventre». Jo, Maria, he après l'Ave Maria, primer guiat pel meu àngel. Déu vos salve, Maria, plena sou de gràcia. Ara, ensenyat pels sants. Sou beneïda entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Gràcies, Maria. Ets viatgera, pelegrina, ets bonica, perquè saps estimar i servir. Ensenya'm a mi a servir per aprendre a estimar. Avui acabo amb la visita que ens vas fer a Fàtima. 3 nens et van rebre i tu ens vas deixar a tots un missatge. Ho explica Llúcia, que estava amb els seus cosins. Ella diu això: «Estàvem jugant, la Jacinta, en Francesc i jo, ben amunt, vora cova, diria. Fèiem una paret de pedres al voltant d'un matoll de ginesta. I de sobte vam veure una llum com de llampec. Està llampequejant», vaig dir. «Pot venir una tormenta, és millor que marxem cap a casa». «Sí, està bé», contestaren els meus cosins. Van començar a baixar pel turó, portant les ovelles per al camí. Quan vam arribar a menys de la meitat del pendent i a prop d'una alzina que encara existeix, vam veure un altre llampec. I havent donat alguns passos més, vam veure sobre una alzina una senyora vestida de sol, més brillant que el sol, escampant una llum més clara i intensa que un got de cristall ple d'aigua cristal·lina, traspassat pels raigs més ardents del sol. Ens vam parar sorpresos per l'aparició. Estàvem tan a prop que vam quedar dins de la llum que l'envoltava o que ella irradiava, potser a 1,5 metres de distància. Aleshores la senyora ens va dir: «No tingueu por, no us faré mal». Jo vaig preguntar-li: «D'on és vostè?» «Sóc del cel». «Què és el que vostè vol de mi?» «He vingut per demanar-vos que vingueu aquí 6 mesos seguits, el dia 13, aquesta mateixa hora. Després diré qui sóc i què és el que vull. Tornaré aquí una 1/7 vegada. Voleu oferir-vos a Déu per suportar tots els patiments que ell vulgui enviar-vos? Com a reparació dels pecats en què ell és ofès i de súplica per la conversió dels pecadors? Sí, volem. Doncs haureu de patir molt, però la gràcia de Déu us confortarà, us enfortirà». Maria, jo també et dic ara, doncs jo també vull.
vull oferir-me a Déu per fer la voluntat de Jesús, que és el millor que em pot passar a la vida. Ajuda'm a fer-ho. I acabo amb aquestes paraules de Sant Joan Pau II. Mentre el rosari ens fa contemplar a Crist, el rosari ens fa també constructors de la pau en el món. I acabem amb la teva oració, Mare, acabem tots junts resant el Magnificat. Proclama mi alma la grandeza del Señor. Se alegra mi espíritu en Dios mi Salvador. Porque ha mirado la humillación de su esclava. Desde ahora me felicitarán todas las generaciones, porque el Poderoso ha hecho obras grandes por mí. Su nombre es santo y su misericordia llega a sus fieles de generación en generación. Él hace proezas con su brazo, dispersa a los soberbios de corazón, derriba del trono a los poderosos y enaltece a los humildes. A los hambrientos los colma de bienes y a los ricos los despide vacíos. Auxilia a Israel su siervo, acordándose de la misericordia, como lo había prometido a nuestros padres, en favor de Abraham y su descendencia por siempre.